Sí, senyor Albert, bona nit. Nosaltres anem a mantindre el vot en contra que ja vam fer en la comissió i ho fem per tres motius. Primer, perquè entenem que la toponímia forma part del patrimoni que com a administració pública hem de recuperar i difondre i en aquest sentit el canvi suposa un pas arrere. El segon motiu és el que acaba de comentar la senyora Gomis, de que, entre cometes, obrir la veda que qualsevol llei per qüestió de gustos puga demanar el canvi de nom, quan recordem que el nom de Barranc de la Vila és un nom adoptat per unanimitat i a proposta de l'Associació de Veïns del Tir de Coloma. I el tercer motiu i el més important és que amb aquesta decisió obliguem els veïns del carrer a encetar tota una sèrie de tràmits superfarragosos com són el canvi de DNI, canvi d'escritures, canvi de domiciliacions de rebuig, canvi de Hisenda, canvi de la Seguretat Social, que no ens pareixen necessaris. Jo crec que en cap moment es parla de defectes en la tramitació d'aquest expedient i em fa la impressió que la que no s'ha llegit és vostè, perquè el que diu l'informe de l'arxivera és que el canvi de nom és acceptable, però acceptable no significa que sigui recomanable.